Bé, bon dia. És dur no haver de parlar després d'ells perquè poca cosa més queda a dir. Jo avui vinc a fer de representant de les institucions, com a mínim de l'Ajuntament de Barcelona. Deixeu-me fer abans uns moments publicitaris. Heu de saber que la propera setmana, el dia 10, a 6:15 de la tarda, al Saló de Cent, en aquest senyor, que és un honor immens compartir qualsevol taula amb ell, l'Ajuntament li farà entrega de la medalla d'or del mèrit cultural. Jo, amb el seu permís, us convido a tots a assistir-hi. Si no hi cabem al Saló de Cent, a fora, omplirem la plaça, el que calgui, però jo us convido a participar i a assistir. I és l'única... Ell ens ha donat les gràcies, el qual em sembla d'una humilitat tremenda. Jo crec que tant avui com segurament aquest dia 10 també es tracta de donar-li les gràcies amb ell. I jo crec que és una de les coses primordials que hem de fer, ja dic, el dia 10 i també avui. Per part meva, abans que acabeu la jornada fent un seguit a vegades de reivindicacions, dius que com a Ajuntament allò que demaneu ens tindreu al costat per fer-ho possible si està a les nostres mans. El Pere ja ho ha dit, la rumba està segurament en el seu millor moment i segurament aquest simposi, congrés, com li vulgueu dir, el més important d'això és que això, que la rumba està en el seu millor moment i el que vulgueu dir, ho digueu tots junts. Massa sovint la rumba ha patit d'aquest estigma de dir que estan barallats uns amb els altres, aquests els del barri aquest amb els del barri d'allà, si la rumba és això o és allò. Jo crec que l'important és que el que hagueu de dir ho digueu, a ser possible, amb una sola veu i per tant ho digueu tot el fort que vulgueu. I sobretot que allò que es digui avui, més que plorar sigui alegria, que és el que és la rumba, perquè ja que estem en un gran moment, jo crec que el que avui es digui, el que avui es reivindiqui, s'ha de fer des de l'alegria i des d'aquest convenciment que estem parlant d'això, com deia el Peret, de la música, segurament d'un dels pocs invents divertits que han fet els catalans. Deixeu-m'ho dir també, Bueno, però és així, i mai els agrairem prou, sempre han tingut aquesta fama de ser un poble que no... Bueno, però jo crec que ja et dic, un dels més, no sé si, potser no l'únic, però un dels més. A nosaltres no ens correspon avui participar en aquest debat que tindreu vosaltres i segurament hi ha molta gent que en sap molt més i que debatirà si els orígens, si aquí, si allà, però sobretot l'important és això, que el que surti sigui alegre, tingui el convenciment que tots treballarem per fer-ho possible, que ho digueu entre tots i el que és més important de tot, amb aquest convenciment, que ja ho ha dit el mestre, que la gran avantatge és que avui en dia s'ha pogut connectar a més amb molta gent jove, que segurament no estan per debats molt sesudos, però que en canvi segueixen la rumba, l'escolten, la senten seva, la ballen, i jo crec que això és el patrimoni més important que es pot tenir. Molts el voldrien, vosaltres el teniu, que és aquest contacte amb la gent jove, doncs res, aprofiteu-lo, que treballeu bé avui i amb ganes i nosaltres amatents a escoltar les conclusions a les quals avui tots plegats arribareu. I res, espero tornar-vos a veure al llarg del dia i sobretot també m'agradaria molt que el dia 10 tots vosaltres tornéssiu a trobar-vos per donar-li les gràcies al mestre. Gràcies.